Bé, primer de tot cal tenir en compte sobre aquestes catalanades que jo en el meu capítol ja demostro amb tot luxe de detall que en efecte és vocabulari pròpiament castellà de l'època. En cap cas és vocabulari exclusivament miracle. Tant el català com el castellà són llengües germanes que provenen del llatí. No obstant això, per l'Institut Nova Història catalanades, de falses catalanades que he hagut desmentir una rere l'altra, clar, en aquest llibre que he fet una breu selecció d'aquelles que podrien plantejar més dubtes, que podrien resultar d'alguna manera més suggerents, que podrien convèncer de la catalanitat, no? Que podrien ser més enganyoses. De fet, segons l'artífex, el cap espiritual, l'investigador principal, no? Jordi Bilbeny, aquest de l'Institut Nova Història, creu que el català provindria del basc. Del basc, i més que del basc, de l'Iberg, abans que del llatí. De fet, en una de les conferències que fa sobre l'afer, per cert, conferència que en part tenim transcrit en el llibre, en el meu capítol, diu literalment que quina va ser, pregunta al públic, quina va ser la civilització que va portar la cultura, la llengua, el nom que va portar el nom a totes les coses de la realitat circumdant, sinó els ibers. Els romans, segons ell, van passar per aquí 4 setmanes degollant caps. 4 setmanes. Això és el que diu, literalment, i ho poden constatar. Bé, partint d'aquest principi, passem al següent. Cal tenir en compte també que a part de que ambdues llengües són perfectament germanes, provenents del llatí, nosaltres creurem això sanament, compliquem una mica més la situació. Resulta que també trobem aquestes catalanades no només en l'època en què estava implantat el Tribunal de la Santa Inquisició, per tant la censura, sinó també en èpoques anteriors. Estic parlant des del segle XIII fins a ben entrat al segle XV. Per tant, que hem de suposar que aquest grup de censors va idear molt enginyosament una màquina del temps en la que es van muntar, van fer un viatge astral fins al passat, del segle XIII, i a correcuita es van afanyar a traduir massivament totes les obres perquè tampoc pogués quedar cap rastre de la catalanitat. També cal tenir en compte que els nivells de normativització del català i del castellà de l'època eren bastant ínfims. És a dir, les gramàtiques que s'havien fet, s'havien creat per regular l'ús del castellà i del català, regular l'ús sobretot escrit, no tenien una vigència total. No és com en l'actualitat, que tenim la RAE, que tenim el DIEC, l'Institut d'Estudis Catalans, tenim aquestes eminències que ho regulen, sinó que en l'època era perfectament factible trobar en un mateix text, en una mateixa pàgina, convivint dues expressions com per exemple a la noche i por la noche. Eren aquests dos sintagmes preposicionals perfectament ambivalents. També trobaríem per exemple vacil·lacions vocàliques, com per exemple monasterio, monesterio. Trobaríem casos de permutes de B altes en B baixes. Per exemple, caballero, sí, amb B baixa i amb B alta. Bé, i tornant al Quixote per esborrar el Quixot, aquesta obra tan estrafolària d'on ha sortit això de la Maritornes. Bé, aquest autor, Lluís Maria Mandado, al llarg de tota la seva obra, a part d'insistir una altra vegada, reiteradament en la censura, el que fa és un exercici, diguem-ne, de desencriptar una infinitat de noms de personatges que van apareixent al llarg del Quixot per descobrir-hi missatges en català. De fet, ell sempre va prometent que desencriptarà tot l'Orlando Furioso de Ludovico Ariosto, i que també he trobat missatges en català. Però, per exemple, insisteix a dir-nos que
rere el nom de Lope Tocho, que és un personatge, és el promès ni més ni menys que de la filla de Sancho Panza, que apareix en el capítol 5è de la segona part. Doncs d'aquest tal Lope Tocho ell diu que és Lopep Tocho. Lopep Tocho. I, per exemple, per anar acabant, perquè si no abusaré massa el temps, d'una tal Anna Fèlix, que és una morisca, que apareix en el capítol 63 de la segona part, quan Don Quijote i Sancho Panza es troben a Barcelona, davant del port, de fet. Doncs d'aquesta tal Anna Fèlix, ell considera que en realitat es tracta de l'anar feliç, el fet d'anar feliç per la vida. Per tant, començarem pel verb tornar. Tornar, que apareix en el capítol 38 de la segona part del Quixot. Bé, Jordi Bilbeny afegeix aquest verb en la seva llarguíssima caterva d'errors de traducció, de catalanades, que va fer entre el 2013 i 2014 sobre la primera i la segona part del Quixot. 654 compta el verb tornar, que si el trobem per primera vegada en una obra aquesta del segle d'or castellana, podem pensar, mira, en castellà no sé, el verbo retornar, retorno, però tornar, tornó, se tornó, se volvió, se convirtió, clar, poden ser sinònims però coi, és poc freqüent, és un verb que no és gaire usual. Clar, usual en l'actualitat, però era totalment comú en el castellà de l'època. Com ens ho demostra l'obra de Fray Prudencio de Sandoval, titulada Historia de la vida y hechos del emperador Carlos V, que a més és coetània, bastant coetània a l'obra de Cervantes. El Quixot s'edita entre el 1605 i 1615, i aquesta obra és del 1604 i 1618, i diu així: Y como tornase el otro día para hablar a su majestad por el conde de Oropesa, que se lo suplicó, y le mandó entrar y mandó que le diesen silla, pero no le habló, y a la noche tornó a empeorar, com a sinònim de volvió. Era perfectament comú a l'època. Per cert, ja n'hi hem detectat a la noche. Clar, l'Institut Nou d'Història podria dir pillo, és que has fet servir un exemple coetani a la Santa Inquisició, a la censura, per tant això no serveix, que és també, ens ho han dit això, sí, dit això és una obra també censurada, per tant aquest exemple no val, i més trobem a la noche, com des de por la noche, però també la trobem en obres del segle XIII, com els he promès abans. Una obra titulada El Cendever, que és un recull de contes d'origen oriental, de 1252, en què podem llegir: E cuando tornó, diole, o le dio, un libro de su marido en que había leyes y juicios de los reyes. Bé, poden dir missa. I bé, d'on prové aquest verb tornar? No prové de l'hivern, ve del verb tornare, que en llatí significa fer anar al torn, accionar aquell estri, ja sabran, ja el coneixeran, que serveix per confegir forma, per donar forma a certs materials, com per exemple la ceràmica. Sí? Fet, tornare ve de tornus, que en llatí mateix vol dir torn, el torn, un torn de ceràmica. I bé, és que, clar, tornare, al principi sí significava fer anar el torn, fer-lo giravoltar, i d'això va passar a significar giravoltar, fer voltes sobre un mateix. I què és, de fet, tornar en el seu origen, sinó fer una volta, giravoltar sobre un mateix per tornar a un punt d'origen. És el mateix que veiem en volver, que ve del verb volvo. Volver segueix la mateixa lògica, fer voltes sobre un mateix per tornar. I per què tanta història amb aquest verb? Doncs perquè un dels autors de la pseudohistòria de l'Institut Nova Història, anomenat Lluís Maria Mandado, que abans s'ha esmentat, que va fer un llibre titulat El Quixote va esborrar el Quixot, de 2012, opina sobre una criada que apareix entre els capítols 16 i 17 de la primera part, una criada que serveix en un hostal anomenada Maritornes, i ja clar, només de sentir el nom ja sentim el verb tornar. Doncs sobre aquest nom, aquest tal Lluís Maria Mandado diu, clar, en efecte encripta el nom Mari Tornes. Mari Tornes, i clar, és que pregunta, ell tot burlant-se,
Com hauria de ser en castellà propi de l'època? Marihuelves? Això ho trobem en efecte.